aquí. Qui ets tu? Quin mitja merda! El seu nivell de combat no arriba a les 8.000 unitats. Sóc un inspector de l'SCAE i he vingut a aquest planeta a recaptar el cànon universal! Desgraciat! Això no ho permetré! No siguis balia balaga. És que tens pressa per morir, pallasso! Calla, tros de quòniam! Et destruiré amb el meu atac! Xitxarel·lo, ets un ase! Com estava previst. La meva mort no serà en va.